La màquina automàtica d'etiquetatge lateral del cos superior de la llauna pot enganxar tant el cos de la llauna com la tapa al mateix temps. Alta precisió de l'etiquetatge, motor pas a pas subdividit o servomotor per enviar etiquetes, lliurement precís, disseny del mecanisme de correcció de bipes de la corretja d'etiquetes. Assegureu-vos que l'etiqueta no es desplaça cap a l'esquerra i la dreta durant el procés de tracció. Tecnologia excèntrica aplicada al mecanisme de tracció i l'etiqueta no rellisca, garantint una oferta precisa. Pot controlar el seguiment fotoelèctric automàtic, sense etiquetatge, sense calibratge automàtic d'etiquetes i funció de detecció automàtica d'etiquetes, per evitar la pèrdua d'adhesius i residus d'etiquetes.